història comença en un poble de la Terra Alta que es diu Arnes i comença amb el naixement d'una petita nena que es convertirà en l'hereva d'una tradició molt important que recull coneixements que d'alguna manera s'endinsen a la foscor dels temps. Veureu que la història és tot un recorregut, és un viatge iniciàtic, és un camí personal de descoberta. Des d'Arnes hi haurà un salt carregat d'aventures que ens portarà fins a Tortosa. De Tortosa ens embarcarem pel delta de l'Ebre fins a arribar a Barcelona i a Barcelona la història tindrà un final que per molts és el començament d'una nova història.